Bé, bona nit. Gràcies per quedar-vos amb nosaltres una estona. Nosaltres començarem una mica aquest col·loqui amb vosaltres, amb el Ramoneda, que farà una primera introducció. Jo continuaré una miqueta després comencem a parlar i els actors aniran arribant. Així que vagin sortint del camerino, doncs s'aniran incorporant a la xerrada per si voleu demanar-los alguna cosa o voleu preguntar alguna cosa. Doncs, endavant. Molt bé, moltes gràcies per convidar-me a fer una cosa per mi totalment especial i sense experiència prèvia. El que em preocupava era com funcionarà un format després d'haver estat durant 2 hores llargues amb una obra que no és pas senzilla i que més aviat és dura i que es pateix, diguem-ne. Ara tenir que parlar es fa difícil per mi i sobretot penso que es fa molt difícil per vosaltres. Per tant, gràcies que estigueu aquí. Jo la primera cosa que vull dir és que a mi la manera en què ho has resolt m'ha semblat extraordinària, tu i els actors. No, per una raó molt senzilla, és una obra que no és gens fàcil, que era molt fàcil, i a més a vegades la gent de teatre té una certa tendència a generar i afavorir la confusió. I tu has fet el contrari, li has donat una claredat molt gran i això em sembla que és molt d'agrair, perquè una obra d'aquesta potència, la potència és tan gran en si mateixa que no cal buscar complicacions innecessàries. I la narració tal com l'has distribuït m'ha semblat impecable. A mi una de les coses que em cridava l'atenció i que jo vaig llegir la Sofia Oksanen quan va sortir, em va impressionar, realment és de les obres que m'ha tocat quan la llegeixes d'una persona que no saps qui és, que a més és una escriptora molt jove, que et sorprèn que una escriptora tan jove, és nascuda, si mal no recordo, el 77, surti amb un tema que amb ella inevitablement li tenia que venir indirectament, perquè ella és finlandesa, de mare estoniana, però que no havia viscut directament el Canarra ni de lluny, sinó per referències familiars, sens dubte. Però una de les coses que em cridava l'atenció, perquè és bastant inusual, és que l'obra, que primer ell escrivís l'obra de teatre i després en fes una novel·la. Hi ha molts casos de novel·les que després donen lloc a una obra de teatre, però l'inversa, primer el teatre i després la novel·la, jo, en fi, no tinc una cultura literària suficient per saber si n'hi ha algun altre, però jo no en conec. I ho trobo, primer, sorprenent, i és un tema que em curiosejava i m'interessava, però al mateix temps, quan ho he vist, m'he quedat desconcertat, perquè crec que l'obra de teatre no feia necessària la novel·la. Perquè, francament, hi és tot, i sobretot el desenllaç, a mi em sembla millor el de l'obra de teatre, és diferent, el desenllaç, per qui no hagi llegit les dues coses, el desenllaç de l'obra de teatre, el desenllaç de la novel·la és diferent. El desenllaç aquest em sembla d'una força dramàtica més gran, mentre que el de la novel·la és més americà, per dir-ho així. Sí, el de la novel·la, pels que no ho sabeu, al final, a l'obra de teatre, diguéssim, el que passa és el que heu vist, evidentment que un mata l'altre i que la Lida acaba enviant la Zara amb el mafiós que queda viu i que més o menys hem anat veient al llarg de tota l'obra que té una certa admiració per la Zara. I a la novel·la s'acaba diferent, o sigui, la novel·la és més heroica, diguéssim. La Lida mata ella mateixa els dos gàngsters i deixa escapar la Zara. Per mi també, per mi també té més força dramàtica al final de l'obra, té més mala llet, per dir-ho així, al final de l'obra de teatre que no pas el de la novel·la. Llavors, esclar, la idea de purga, el nom de purga, jo crec que inevitablement té 2 sentits. Un és el sentit automàtic de les purgues estalinistes i de tota aquesta qüestió. Però hi ha un altre que també és el que podríem dir-ne la purga psicològica i a vegades de psicologia col·lectiva. És la necessitat de treure, de fer sortir coses que tardaran molt a sortir. I això és el que a mi em feia lògic que després de l'obra de teatre l'autor hagués tingut la sensació que encara no havia expulsat prou i que es tenia que expulsar una mica més. Però, francament,
m'ha semblat innecessari. És com una curiosa redundància que aquesta senyora... Però és això, la novel·la s'explica més coses, dona més detalls... Però, finalment, no hi ha res que diguis... No hi ha res que diguis... Hi ha alguna substancial que la justificava. No sé per què, però bueno. No, però suposo que com que ella de formació és, la Sofia Oksanen de formació és dramaturga. Dramaturga. Sí, ella va estudiar, a part d'estudiar lletres, va estudiar dramaturgia a Helsinki, a la Universitat de Teatre, i bueno, va ser aquest un dels primers textos que va escriure en sortir pràcticament de la facultat, vull dir que... Suposo que això la va fer. I després, passar la novel·la, doncs, bueno, va veure que això d'escriure li agradava i mira... Temes, qüestions, n'hi ha moltíssimes, no? Evidentment hi ha una qüestió de fons que ella mateixa ho diu alguna vegada, que és la supervivència, no? El que es pot arribar a fer per la supervivència, no? Però jo crec que hi ha un tema interessant que s'ha dit a vegades, que és la capacitat de degradació de la tortura. És a dir, la tortura degrada en el torturador, però també degrada en el torturat. I això és una cosa dramàtica, és una cosa tremenda, però és així. I després d'haver passat l'experiència de la tortura, això, se't pot generar una espècie d'estranya lògica de la supervivència que et pot portar a fer coses com les que acaba fent la protagonista. Hi ha l'altra dimensió, que és la que es queda muda. Una es queda muda, és a dir, la tortura la invalida, per dir-ho així, la inutilitza, una altra reacciona desenvolupant en part els costats més sinistres de la seva manera de ser i de fer. Això em sembla que és un element important. Clar, el rerefons que hi ha en tota l'obra és el que podríem dir els dies després. El dia després de l'ocupació d'Estònia, primer ocupada pels nazis, després ocupada per la Unió Soviètica, i el dia després ja ha caigut el sistema de tipus soviètic, el dia després de la proclamació de la República d'Estònia. És molt interessant el tema dels dies després, perquè nosaltres ens fem sempre, a l'explicar-se la història es diu el 45, es va acabar la guerra, és el moment de la alliberació i no sé què. Hi ha un llibre que recomano molt del Kate Lowe que se'n diu L'Europa salvatge, que és l'any 45, i explica en aquell moment que nosaltres sempre l'associem amb l'alliberació de París i amb coses d'aquestes glorioses, com Europa passen unes atrocitats extraordinàries. Només a Alemanya hi havia 17 milions de persones vagant per les carreteres intentant tornar a casa, buscant el que no trobaven, etc. Aquest any demà no ens l'imaginem amb la seva duresa i la seva cruesa i és molt gran. I el pes de règims com és el règim estalinista són coses que tarden molt a superar-se. És a dir, quan es parla de postcomunista, que és l'estat en què es troben molts països d'aquests, com per exemple Estònia, ens fixem en la paraula post, però també és important la comunista, que és tot allò que va quedant i que no s'acaba de sortir i que no s'acaba mai de fer net. Aquestes coses tenen dimensió col·lectiva i tenen dimensió privada, individual, cadascú resol de la seva manera. Jo recordo sempre, Jorge Semprún explicava la sortida, la lliberació, quan va sortir de Buchenwald, i l'enorme culpabilitat que et queda i l'enorme dificultat que tens per recuperar una vida normalitzada i que durant una fase només hi ha una manera, que és l'oblit. Ell va ser capaç de fer l'oblit i va tardar fins al 62 o 63, no va recuperar la memòria i va començar a escriure. Altres que no van fer l'oblit, com Primo Levi, com Jean Améry, i que van voler posar-s'hi de seguida, es van acabar suïcidant. Aquí em sembla que hi ha una sèrie de temes en aquesta direcció que són temes molt importants. Després, evidentment, hi ha el tema de la por. És una obra de teatre sobre la por, sobre les coses que et pot arribar a fer la por
i per tant d'alguna manera la supervivència, no? I després també és evident que hi ha les cares de l'amor, com l'amor et pot acabar esclavitzant, diguem-ne, la dimensió aquesta esclavitzadora de l'amor que et pot acabar fent fer qualsevol atrocinat i, evidentment, la condició d'explotació de la dona en règim i en circumstàncies d'aquestes més encara, no? Aquesta prolongació, aquesta permanència d'un món, d'un espai mafiós com una certa de continuïtat d'un règim a l'altre em sembla també un element molt present, molt patent, no? Jo crec que és una obra de teatre que ens ajuda també a entendre coses que a vegades ens semblen llunyanes i estranyes, no? Que és el que passa actualment en els països, expaïsos de l'est. Els volem llegir amb claus com les nostres i les claus són molt diferents, no? I, per exemple, la mateixa Oksana en diu en alguna entrevista que la idea d'igualtat, que aquí ens sembla una idea, em sembla que justificadament noble, i que forma part dels ideals almenys d'algunes posicions ideològiques, en aquests països és com anomenar el diable, és a dir, la igualtat és l'horror. I la idea de llibertat d'expressió és una idea que encara en bona part desconeguda. Per tant, clar, són coses que a vegades no tenim prou en compte del que és això, el llarg temps que suposa fer el que podríem dir l'elaboració i el dol per un cantó i la purga per un altre d'unes cultures d'uns períodes molt excepcionals i molt estranys. Aquí ho tenim en una altra escala. Encara no està feta ara del tot la purga del franquisme. Encara queden restes del franquisme en els manifestos, en la societat i en la cultura. Doncs imagina't en una situació d'aquestes. I acabo només amb un tema. Em sembla que és interessant, i això us remataria amb un altre llibre sobre aquest tema que em sembla molt suggerent, que és Utopia i terror, d'un historiador alemany que es diu Karl Schlegel, que és un llibre sobre el Moscou de 1937. I allà em vaig donar compte d'una cosa que no havia entès, que és que el totalitarisme, en contra del que ens pensem, no és l'ordre, no ve de l'ordre. L'autoritarisme ve del caos. I és el caos el que acaba generant una reacció que en diem totalitària, que fonamentalment el que vol dir que és absolutament arbitrària. És l'ús arbitrari, absolutament arbitrari del poder. El poder sempre té un punt d'arbitrarietat. El poder totalitari és l'arbitrarietat màxima, no? I em sembla que això també és una cosa que d'alguna manera està molt present, molt patent en tot el desenvolupament. Però bueno, plego aquí. Us torno a felicitar tant per la direcció com per les interpretacions. M'ha semblat una obra sent tan difícil, feta completament diàfana, i això em sembla que és una de les coses que més s'agraeixen sempre. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bé, doncs jo només us explicaré un parell de coses, perquè com que la funció dura una mica més de 2 hores, no? Però més que res, sobretot, per si voleu preguntar coses i tal, però ja veieu que aquest espai, que és aquesta mena de caixa de fusta, diguéssim, o de casa, o d'interior i exterior alhora, per mi era el que volíem representar, que era un dels elements per mi principals de l'obra de teatre. Una de les coses que volíem explicar amb aquestes portes i amb aquests mobles que entren i surten i que no toquen les parets i que finalment no sabem ben bé si és una casa o què és això. Era un espai que buscàvem que ens donés la possibilitat d'explicar com funciona una mica la memòria. És a dir, com funciona sobretot la memòria de les Alides, que les tenim aquí, però de la Lida, i després amb la que la representa, amb la Maria que la representa, és a dir, una mica un espai que ens permetés que les entrades, sortides de personatge, que la coexistència del passat i el present, en aquest cas del present del 1992, que és el present de l'obra, fos possible sense haver de fer grans esforços. Allò que tu deies, sense fer de fer grans coses. Ben bé que aquestes portes doncs són això. La casa és la casa de la seva memòria, és les seves tònies, el seu camp, és les seves portes per on entren els objectes, per on entra la seva realitat. L'adaptació que hem fet del text i que hem treballat amb la companyia
És una adaptació que ha donat molta importància en aquest aspecte. Al principi de l'espectacle una mica caòtic de la memòria, és a dir, sabeu que quan intentem recordar una cosa venen fragments, venen històries, venen trossos, venen parts de realitat. Jo no sé si Josep hi estarà d'acord, perquè jo penso que la memòria és idiota, o sigui, amb perdó, de la memòria, però és una mica ruc, o sigui, la memòria ens fa recordar coses que moltes vegades no voldríem recordar i el que voldríem recordar no ho recordem. Però sí que hi ha coses persistents, o sigui, hi ha coses que per molt que vulguem no podrem esborrar mai, no? I això és el que li passa a la Lida. O sigui, a la Lida hi ha coses, qualsevol cosa que passa li provoca un record i li provoca anar a aquesta realitat antiga que mai ha purgat i que necessita treure. En aquest cas, i amb l'obra de teatre, com heu vist, la que provoca aquesta memòria és l'arribada de la Zara, que no sé on és. Bueno, la Zara, pobra, és que s'ha de treure un munt de coses que porta. L'arribada de la Zara, diguéssim, és la que li provoca d'alguna manera, la que desvetlla aquest record i la que ens col·loca en la realitat que tenim. Hem intentat, com tu deies, fer-ho fluid, hem intentat fer-ho clar, hem intentat fer-ho intens, totes aquestes coses són les que hem provat de fer. Hem provat de buscar un tipus d'interpretació que dona molt de valor al silenci. Jo penso que en el nostre teatre ara ja és complicat, això, el silenci. De seguida volem que la gent parli, espavili i tot sigui una miqueta més lleuger. Hem buscat tot això, hem buscat el que em sembla o ens ha semblat a l'hora de treballar i a l'hora de fer la posada en escena, que el que ens ha semblat que realment podria donar valor a tot el que estava passant, a tot el que s'estava dient i sobretot el que volíem provocar. Què volíem provocar? Vosaltres em direu si ens n'hem sortit una mica o no. O sigui, el que volíem provocar no era tant la por que es provoca en un thriller de Hollywood, o sigui, ni la sensació de violència, que evidentment hi és i en alguns moments hi és i hi ha de ser, sinó que volíem treballar una mica amb una mica més de distància. O sigui, amb una mica més de distància, perquè totes aquestes paraules que hi ha sobre la violència a l'obra, tota aquesta por que va apareixent i tot això, no sigui una por que us traslladem a vosaltres, sinó que d'alguna manera no només traslladem una mica aquesta por i aquestes sensacions, sinó que el que volem traslladar també és deixar l'espai, el temps, la possibilitat de que hi hagi una certa distància com per pensar per què és així. O sigui, deixar-nos una mica aquest espai. Això és una mica la diferència entre el melodrama i la tragèdia, per mi. És una mica la diferència entre una pel·lícula d'acció i una pel·lícula que tot haver-hi acció se la planteja des d'un punt de vista diferent i se la planteja des d'un punt de vista, diguéssim, menys pornogràfic i més expositiu, per dir-ho així, si podem dir-ho. Això és una mica el que hem anat provant de fer. A mi m'ha agradat molt el temps, el ritme, diguem, el temps, perquè crec que es corresponia molt a un element essencial d'aquesta obra de teatre, que és que en el fons és agafar un fil i anar-lo estirant per anar fent sortir la memòria. I això em sembla que no m'hauria agradat si s'hagués fet d'una manera més ràpida i dinàmica, això d'una mica de thriller, com deies tu. Aquest ritme, aquesta manera sossegada d'anar estirant els fils, em sembla que és una de les coses bones que li dona entitat a l'obra. No està de moda, això, ja ho sabeu. Però bé, nosaltres ho fem i creiem, pensem que és així com s'ha de fer i em sembla que al final acaba donant... Sabem també que estem treballant un gènere que és complicat, estem treballant un gènere difícil, que estem treballant unes interpretacions que exigeixen molt, o sigui, això no és pels actors, diguéssim, que els teniu aquí i els hi podeu preguntar, això no és una situació quotidiana. És a dir, els actors saben, home, menys mal que no ho és, menys mal que no ho és, però em refereixo que una situació quotidiana, sigui una comèdia, sigui una mica dramàtica, pot representar amb una determinada facilitat, diguéssim. Quan tu demanes als actors, i treballem amb els actors, que a part del que hem de representar, a més, la situació els porta que hi hagi d'haver una implicació personal, moltes vegades, una implicació forta, tant a nivell no només a nivell tècnic, que evidentment hi és, sinó moltes vegades a nivell de superar una mica aquesta tècnica i deixar-se anar una miqueta més i deixar que les emocions vagin fluint, vagin apareguent i tot això,
estem davant d'un teatre en el qual nosaltres, catalans, jo m'hi incloc, vull dir, no és que no m'hi inclogui, que treballem moltes vegades un teatre molt formal, molt ben fetet, molt ben acabadet i tot això, doncs no hi estem acostumats. Vull dir, és un repte més per nosaltres i és una manera diferent de treballar. Sobretot quan busques aquestes emocions que estan tan al fons i que són tan bèsties, diguéssim, perquè el motiu que les provoca són molt bèsties. Suposo que interpretar la sordidesa no deu ser gens fàcil, I això és... La sordidesa és l'element... És el material d'aquesta, no? És complicat. Jo crec que, a veure, jo estic molt content, evidentment, del treball que hem fet amb els actors, del resultat de tota l'escenificació, de com ha anat, de com hem tractat el tema de la violència, que l'hem tractat en algun moment, diguéssim que la part més explícita de la violència és només en imatge, perquè és la que tolerem millor. I, en canvi, ens hem abstingut una mica de fer un excés de violència quan no toca, perquè les paraules, penso que al final us porten més la violència cap a vosaltres que no pas una acció que podem fer aquí. I així ho hem buscat i així ho hem treballat. Hi havia un tema al marge d'això, i ja no diré res més, diguéssim, que a nosaltres ens preocupava i que n'havíem parlat al llarg de tot el procés d'assajos, i és que és un tema que em continua, avui he vist la funció, com vosaltres, i és un tema que em continua donant toms pel cap, que és com els artistes podem representar la violència sense fer-nos-en còmplices. Tot avui he vist la funció, diguéssim, i encara penso, home, sí, Déu-n'hi-do, te n'ha sortit una mica, però saps, moltes vegades el que passa és que quan exposem la violència i l'exposem artísticament, si la convertim només en espectacle i li traiem tota aquesta banda que nosaltres, a la manera que hem pogut i com hem sabut, hem intentat buscar de distància, de raonament, d'allò, quan simplement l'exposes i quan simplement la converteixes en espectacle, si no hi ha un judici pel mig, acaba sent una mica còmplice. I això és el que no volíem fer. Sí, planteges un tema capital i complicat, perquè, esclar, és dir, representar la violència vol dir transmetre la violència. Si la transmet bé, si transmets la violència en la seva brutalitat, funciona, però també és veritat que la violència genera un tipus de passions que poden ser viscudes satisfactòriament des de determinades posicions o mentalitats o sensibilitats, diguem-ne, no? Per tant, no és fàcil. Jo crec que la clau està en no espectacularitzar-la, en no donar-li una dimensió, al contrari del que podria semblar, una dimensió massa estovada. Ha de ser tal com és. Si l'estoves massa, si la estilitzes massa, probablement és el pitjor que es pot fer. Bé, molt bé. Doncs, bueno, us hem explicat una miqueta tot de coses. Ara, si voleu preguntar alguna cosa, voleu comentar alguna cosa, doncs aquí us contestarem. Nosaltres, els actors, podeu fer. Pregunteu a qui vulgueu i el que vulgueu. Hola, bona nit. Una cosa que trobo molt ben tractada de l'obra és la psicologia dels torturats. En canvi, trobo a faltar molt la psicologia del torturador, que no es tracta. Em sembla, No apareixen. No apareixen, I és un tema molt important, aquest, no? Perquè... A veure, jo trobo que sí que apareixen, però sí que apareixen... Clar, no apareixen com a personatges, però sí que apareixen en l'efecte. Ara és el que anava a dir, apareixen els seus efectes. Apareixen en l'efecte que provoquen, apareixen en la por que provoquen, apareixen en els comportaments que provoquen, però clar, com a personatge no hi són, diguéssim. Però com a mentalitat, voldria dir, no? Allò que és necessari per esdevenir torturador, no? O sigui, primer fer perdre la condició humana al torturat, llavors tenir la sensació d'impunitat, són elements essencials, no?, per donar llum a un torturador i no es tracta, això. Això apareix, jo penso que en l'obra apareix només esbossat, perquè no és la mateixa situació, ni molt menys en els personatges dels dos mafiosos que persegueixen a la noia, que evidentment no són
fins a l'extrem del torturador psicòpata, diguéssim, però algunes de les coses que diuen i com les diuen, jo penso que sí, que hi apareix una mica. No, perdó, és que psicòpata no, precisament no. Ja m'entens. No, psicòpata no. Dic psicòpata perquè a mi m'ho semblen, però em refereixo que... El torturador planificat, el que hi ha una cosa... justifica a si mateix, Exacte, que es codifica a si mateix i després... Jo crec que hi ha una cosa que sí que apareix en l'obra, que apareix en la Sara, que apareix en ells, en els dos mafiosos, que sobretot és el tracte... A veure, com ells consideren, sobretot a l'escena final, com ells consideren que la Sara no és una persona. O sigui, com li treuen l'estatut de persona, no? O com treuen l'estatut de persona qualsevol. Hi ha un moment que pot ser pres amb una mica de conya, que un li diu a l'altre, i diuen, matem un altre i ja està, i l'altre li contesta, què, li tallem el cap, no? I diu, doncs, per què no? Aquesta cosa que és mig còmica, que és tan estracanada que és mig còmica, s'hi amaga una mica aquesta consideració dels altres éssers humans com si no tinguessin entitat d'éssers humans, que és una part, crec, una part del que tu digues. Sí, però fixa't que hi ha la reconstrucció d'una persona deshumanitzada, com és la Sara, que es va reconstruint, i hi ha, en certa manera, la impossibilitat de la reconstrucció d'una persona deshumanitzada, que és l'Alida. O sigui que en aquest sentit són dos tipus, no? Sí, i el que d'alguna manera podria jugar el paper aquest, que és el Martin, diguéssim que és el Santi, que és el marit de la Lida, que d'alguna manera és molt ambigua l'obra en això. O sigui, molt ambigua i jo penso que és ambigua sanament, vull dir que no se sap si ell és un dels torturadors o no. No se sap si ell fa les coses perquè les ha de fer. No se sap al mateix temps, és un personatge que nosaltres l'hem tractat com un bon comunista. I un bon comunista ho dic en el millor sentit de la paraula. Vull dir, un home que en el seu moment es va creure que havia de fer unes determinades coses, que va lliurar la seva vida, com explica la Lida quan explica la seva mort, que va donar la seva vida perquè realment aquest sistema, ell pensava que era un sistema just, que era un sistema bo, i va enterrar tota la seva joventut i tota la seva vida treballant per un ideal. D'això n'hi ha, diguéssim, tots els països de l'òrbita comunista n'hi ha moltíssims, de gent enganyada o no enganyada, diguéssim, és igual, els sistemes polítics enganyen en general. I aquesta gent, doncs, existien. I nosaltres hem treballat el Martin una mica des d'aquest punt de vista, des del punt de vista d'un comunista decebut, d'un home que va donar la seva vida per treballar com un ruc, va fer tot el que va poder perquè ell pensava realment. O sigui que l'ideal que explica és un ideal que per ell era important i era cert. Jo em vaig conèixer uns quants d'aquests. Vaig tenir la sort o la desgràcia de treballar a Moscou entre el 1991 i el 1992 i vaig conèixer molta gent que m'explicaven aquestes coses, que m'explicaven... Jo és que he sigut comunista de veritat tota la meva vida, he entregat la meva vida per treballar per aquest país i per aquest sistema i ara no tinc res. O sigui, no tinc ni la mínima idea, o sigui, no tinc ni l'utopia. Llavors, doncs clar, és un drama brutal també. Per això és una obra, tant l'obra de teatre com la novel·la, que amb algunes coses en recorda la que molts haureu llegit, que és sent molt diferent, que és el Limonov del Carrier. Perquè és aquest mateix àmbit de sordideses, de frustracions, de personatges sinistres i de personatges d'una estranya innocència, no? Hola, bona nit a tothom. Se sent, oi? Jo voldria comentar 3 aspectes de l'obra. La primera és que aquesta obra, sent tan violenta, com vol ser tan violenta, ha tingut l'elegància de no utilitzar paraules malsonants. Perquè es presta molt que quan hi ha un procés violent sempre surten paraulotes, objectius obscens d'alguna manera, i vostè ha tingut la delicadesa de fer-nos assumir aquest sentiment sense cap necessitat de tenir un llenguatge brut. El llenguatge ha sigut molt elegant. Un altre tema que m'ha agradat molt ha sigut quan els protagonistes, en un moment determinat, sortia, diguéssim, la persona gran i després es quedava a la sombra, aquí present,
i sortia la jove i llavors representava el paper de la jove. Això m'ha semblat molt interessant. I llavors, una de les coses que no m'ha quedat molt clares, perquè m'ha semblat una mica ambigu, és l'escena final. L'escena final, quan marxa amb el senyor mafiós, no queda ben clar si realment el senyor mafiós se la carrega, per dir-ho d'alguna manera, o no la coneix. De totes maneres, tenint en compte que ell ha estat veient les pel·lícules que s'han gravat de totes les escenes eròtiques, dona a entendre que sí. Però l'actitud final que es veu presta a dubte. Jo crec que és una cosa molt divertida. Clar, ell diu, té uns ulls com els de la meva dona, diu, bueno, aquestes coses que va fabricant, que anem fabricant al llarg de tota la funció. Jo crec que està bé que al final percebem d'una banda... A veure, no sabem què li passarà a aquesta bona dona. Ella, l'Andrea Castellà, té una por terrible. Vull dir que a ell se li acosta un moment i ella fa com dues passes enrere, com el que et diu, vols dir que me n'he d'anar? I és la Lida la que la convenç i diu, sí, aquest home et cuidarà. Hi ha una cosa tremenda en aquest final, penso jo, o almenys és que m'he intentat explicar. Hi ha una frase, que a més la posem en un rètol, que és una frase de l'obra que diu qui té el poder et farà sentir segur. Que és una mica una justificació, una justificació no, és una manera de parlar o d'explicar el comportament de la Lida i és una manera d'explicar finalment el comportament de la Zara. Aquest senyor té el poder. Ella no té papers, acaba de matar amb un altre, o la salva algú que tingui poder o no la salvarà ningú. Llavors, clar, tot això, que abans parlaves tu de la por, Josep, la por que ens obliga a fer o acceptar uns determinats comportaments. Nosaltres no sabem què passarà, no sabem si ell se n'atiparà, si el Laurenti se n'atiparà en un moment determinat i 3 cantonades més cap allà li fotrà 2 tiros i la deixarà amb una... Però hi ha un cert enamorament, hi ha unes certes ganes del personatge de dir, bueno, aquesta vida ja no m'interessa, i llavors, a partir d'aquí, cadascú que pensi el que li sembli. A mi m'agradaria poder-li preguntar a la Sofia Oksanen per què canvia el final a la novel·la. És realment curiós, perquè en la novel·la els mata tots dos la Lida. Per què el canvia, no? Jo penso que és això, que és més yanqui, és més heroic. Ell la fa més heroïna, d'alguna manera, i finalment a la novel·la igual acaba cremant la casa i tot, però hi ha un moment com de més de redempció, diguéssim. I en canvi aquí no. Aquí hi ha un moment d'acceptació d'una realitat, o sigui que d'alguna manera el mateix que ella va fer casant-se amb el Martin, ara diu, és una possible solució, noia, o sigui, no n'hi ha gaires més per tu. Saps? Que aquesta acceptació d'aquest destí, aquesta acceptació tràgica d'un destí determinat, que realment només pots acabar fent això, doncs, bueno, és molt més dramàtic, molt més bèstia i molt més cru d'acceptar. És més fàcil d'acceptar que la Lida mati els 2 mafiosos i després cremi la casa i és una heroïna. Aquí no és una heroïna, aquí és una altra cosa. Bona nit. Doncs jo voldria comentar això del final, perquè a mi m'ha quedat superclar. O sigui, que jo penso que la Lida confia en el mafiós perquè el reconeix com un ex-oficial o camarada, no sé com que li diu. És que vaig veure l'obra el dimecres, no avui. I clar, per això ella, com que coneix aquest tipus de persona, sap que la noia estarà segura amb ell i que l'ajudarà. I que no vol fer més mal ja a la seva família. És el que entenc jo. O sigui, que ella sap el que havia fet, que va separar la seva germana del seu amor, etc. I ella veu una oportunitat de fer alguna cosa bona per la seva família salvant la nena. És el que penso jo. I a mi m'ha quedat això... O sigui, no he dubtat gens. Hi ha una cosa molt divertida quan treballàvem aquest final, que és que, bueno, ja veieu que dono molt per parlar,
I els hi deia a la Carme i al Jordi, sobretot els hi deia, diu, ara deixeu de ser els personatges que sou i sou personatges de la Rússia imperial zarista. És a dir, com de sobte, entrem en un món molt txecovià, o sigui, en un món en què per reconèixer tots dos necessiten valorar-se ells mateixos, i llavors ella li diu amb ell, senyor oficial, jo... Això li torna una dignitat. Exacte, li torna una dignitat. Que ell, d'alguna manera, matant a l'altre també. Una mica això, no? I de sobte entràvem en un territori en el qual tant l'un com l'altre necessiten sentir-se relativament nets. I ella diu, vostè és un senyor oficial, i vostè es diu, fixeu-vos com és l'escena final, O sigui, l'escena final és allò, mira, aquesta és la Zara, que és la filla de la neta, perdó, de la meva germana. I vostè és... I ell de sobte té nom. O sigui, té nom, i fixeu-vos que és la primera vegada que li sentim el patronímic, que pels russos és una cosa... Indirectament seria una molt redenció del Martin, també. Indirectament seria una redenció del Martin, també. És un final molt complex. Penseu que aquest text, a més d'això, el text és molt complex per la quantitat de referències. O sigui, l'Oksanen és una autora molt jove, però és una autora que domina les formes literàries, que domina molt les formes literàries, que domina molt les figures literàries i que domina molt el que podríem dir la literatura comparada. O sigui, ella treballa molt a partir, i amb les altres seves novel·les també es veu, treballa molt a partir de... Té molts referents formals literaris que apareixen en les seves novel·les i que els juga i els fa treballar. No? I aquí, per exemple, hi ha diversos moments en què els aires txecovians perversos hi són, però perversos, o sigui, col·locats, són aires txecovians que en lloc de posats en una situació de tranquil·litat, estan posats en una situació de tensió i en una situació molt dura. Però els personatges hi ha moments en què es comporten com aquests personatges tradicionals de les novel·les russes eslaves, diguéssim, que tenen aquest tipus de comportament. Bona nit. Vostè abans ha comentat que l'obra que es representa, o el que es representa en aquesta obra, no és una situació quotidiana. Jo crec que ens agradaria pensar que no és una situació quotidiana, però és una situació quotidiana per molta gent. La situació quotidiana de la persona que és una prostituta i ha de viure aquesta situació, no? La situació quotidiana d'una dona que ha d'aguantar el seu home per les raons que sigui durant tota una vida. La violència d'estat com a situació quotidiana. I això no és una cosa del passat, sinó que és una cosa que es repeteix de moltes maneres a molts llocs actualment. El que jo crec que encara fa més esfereïdora l'obra, no? O, en fi, ja m'entén, no l'obra, sinó el que l'obra diu. És molt dur pensar que la situació que es representa aquí, o que s'ha representat aquesta nit, és real i molt quotidiana per sempre, per molta gent. I per les persones que ho ha estat, durant molt de temps el que ha fet en la seva psicologia, no? Com els ha fet opressors, en moltes maneres. Llavors, no sé, m'esglaia tot plegat. Per això és tan interessant, no?, reflexionar-hi. És ben interessant reflexionar sobre això i que crec que aquest sentiment el compartim tots els que estem aquí, no? I al llarg de tot el treball. Això mateix ara està passant en qualsevol, no tan lluny de nosaltres, o sí lluny de nosaltres, però està passant. I de fet, moltes vegades, quan ens hem d'enfrontar a dir anem-hi, diem fem-ho per ells, fem-ho per elles, saps? Les Alides sempre ens diem fem-ho per elles. De fet, jo quan et deia que no era una situació quotidiana, em referia que els actors no tenen implementada aquesta situació a la seva vida quotidiana. Amb això em referia jo quan parlava d'això. I, evidentment, un dels motius per posar en escena aquesta obra, jo sabeu, per als que em coneixeu, sabeu que m'agrada molt el teatre compromès, el teatre polític, el teatre que parla de situacions properes, de realitats properes i no necessàriament de les més boniques. Cadascú té els seus defectes, jo tinc aquest. Llavors, una de la manera
crec, de pensar sobre això és posar en escena aquests textos i partint de la base de que això passa a tot arreu, malauradament, massa sovint. Llavors, clar que sí, vull dir, per això ho fem, o sigui, per això en parlem, per això pensem que és important parlar-ne. Aquesta vegada en parlem des de la tragèdia, potser alguna altra vegada en parlarem no des de la comèdia, però gairebé, que també es pot fer. Però penso que sí, penso que és important i que paga la pena fer-ho. Finalment paga la pena fer-ho, encara que no ens agradi. O sigui, és molt més fàcil. El paper d'espectador, que jo faig tan sovint com vosaltres, diguéssim, és un paper que de vegades és molt més agraït quan vas a veure segons què. És molt més agraït immediatament. Però potser també, a mi m'agrada pensar que el teatre no és una cosa tan immediata. El teatre, com la poesia, com altres arts, com la música, és un art de la memòria. O sigui, a mi el que m'agrada és que que les arts aquestes d'alguna manera van generant un pòsit, van generant una cosa, i això ho sabem des dels grecs, vull dir que ja està bé. Vull dir que ens recordem-nos d'això també i no ens en recordem només del que ens fa riure, que també està bé. La potència d'aquesta obra és que en el marc d'una situació, d'un espai cultural concret, que és el de l'Estònia amb tota la seva història complicada del segle passat, entre el feixisme, el comunisme, la independència, tot l'entramat cultural d'això, el que tracta són universals absoluts, com la por, com l'esclavitud de l'amor, com l'arbitrarietat del poder, com la dominació, i esclar, això és el que li dona força, si no podria quedar molt anecdòtic, diguem-ne, no? Doncs, molt bé. Alguna pregunta més? Sí? No? Doncs si no n'hi ha cap més, moltes gràcies per ser amb nosaltres, gràcies per fer aquesta nocturnitat i alabosia que ara ja no hi estem acostumats en el teatre. Abans, com començàvem les funcions a 11:15, se'n recordeu? Això era com... encara havíem de sopar. Gràcies a tots i si us ha agradat expliqueu-ho molt, expliqueu-ho a tothom i esperem els vostres amics amb nosaltres. Vinga, merci, bona nit.